Ho acabem de dir, Canyelles ha viscut aquest cap de setmana els actes centrals de la Festa Major de Santa Magdalena 2023. Com veuen, divendres, les pregoneres Cèlia Escofet, Anna Bertran i Conxita Esteller, tres dones que han tingut una forta implicació en l'activitat social i de voluntariat a Canyelles, van pregonar la festa. Dissabte es va fer la tradicional lectura dels versots a càrrec dels Diables i després la cercavila popular, la Pujada, amb la participació de totes les entitats i colles culturals. Aquest any sí, amb les colles de foc, que van poder encendre les carretilles durant la cercavila després que l'any passat no ho poguessin fer per les restriccions, per l'alt risc d'incendi forestal. També va participar la Carpa Juanita, de Vilanova i la Geltrú, com a colla convidada. A més, també van sortir al carrer els gegants i cabeçuts de Canyelles i les diferents colles de bastoners locals.